Un dels tres treballs seleccionats per participar a l'Expo Recerca Jove és una balança d'aigua molt elaborada que funciona digitalment. Es col·loca un objecte sobre una safata i el pes d'aquest recau a un recipient amb aigua. La força que genera el pes fa que el nivell d'aigua pugi i es traslladi a un altre recipient a través d'un tub. Finalment, hi trobem un sensor a la part superior que mesura la distància entre el sensor i el nivell de l'aigua i a través d'una fórmula ens mostra el pes final a una pantalla LED. Ho veia un somni que estaria molt llunyà, però que sigui seleccionat per al professor per anar com a representant i em va fer molta il·lusió. Però aquesta no ha estat l'única balança d'aigua que han creat. També n'han fet una més senzilla però pràcticament igual d'eficaç. Doncs aquesta balança el primer que hem de fer és posar-li l'aigua fins a la marca que hem posat. Llavors fiquem el nostre objecte a sobre i a l'aigua amb la pressió fa que passi per al tub i amb aquest recipient pugi l'aigua i es marqui en els números. El segon treball és el projecte de prehistòria oberta, diversa i inclusiva de les alumnes de segon de batxillerat científic. Un treball que tracta l'evolució humana i la innovació educativa. Bueno, jo l'any passat ja vaig participar al IOMO i l'experiència va ser molt bona, llavors participar a l'Expo Recerca també em dona més possibilitat d'obtenir altres premis. El que hem fet és obtenir la realitat augmentada de tots els objectes amb els quals hem estat treballant i l'altre es tracta de plasmar la informació en un audiollibre de manera que sigui inclusiu i el puguin fer servir tots els alumnes. Per últim, el tercer treball seleccionat és d'àmbit humanístic i analitza el conte original de la Blancaneu i les seves adaptacions. Extreure d'on pot venir, quins són els orígens, el simbolisme i llavors analitzar diverses adaptacions. Tots ells estaran a la nova edició de l'Expo Recerca Jove que celebrarà entre el 26 i el 29 de febrer a Cornellà.